Ja li he donat ara. Ara sí. Vale. D'acord, doncs, si voleu comencem. Benvinguts i benvingudes a totes i a tots, perquè no veig les cares, no sé si sou totes o tots, però benvingudes. I bé, tenim moltes ganes de compartir què fem a l'Escola La Font i a primària, en aquest cas. I si voleu, doncs, començarem presentant les que estem aquí de l'escola per compartir tot això amb vosaltres. Jo sóc la Presentació i faig primera classe aquest curs i tinc ganes d'això, d'explicar-vos moltes coses. I la Daniela, si es vol presentar, sisplau. Jo sóc la Daniela, estic aquest any a la Font fent de tutora de la quarta classe de primària i és el meu segon any aquí a l'escola, tot i que porto ja una trajectòria de 10 anys a la pedagogia Waldorf i res, com la presentació amb ganes de compartir amb vosaltres. Doncs en aquest compartir havíem preparat un petit PowerPoint perquè, clar, si comencéssim a explicar tot el que hi ha a la pedagogia Waldorf i a primària amb un currículum tan preciós però tan gran que no te l'acabes mai, doncs podríem estar aquí hores i hores explicant coses. No? Llavors vam dir, mira, amb un petit PowerPoint i així després deixem espai obert perquè vosaltres pugueu fer preguntes, que és el més interessant, que és el que voleu saber. I ara, en tot cas, us comparteixo aquest Power i anirem parlant. Si algú es perd, doncs el que no sé és com fer per... Ja mirarem de com... Esperem al final, en tot cas, i després en el moment de fer pregs i preguntes, doncs ja recollim el que no hagueu entès o el que vulgueu preguntar. Anem a compartir la pantalla. Començarem amb una cançó, no, Present? Sí, perdona, jo ja me iba... Sí? Doncs sí, perquè a la pedagogia Waldorf una de les coses que tenim és que tot ho fem a través de la bellesa, de la música, de l'art i de tot això que ens fa tan humans com és cantar. I la Daniela, que és una experta, mestra en música, doncs que ens doni el començament, va. I qui sàpiga la cançó, amb l'àudio apagat perquè no faci, no ressonin les veus, la pot cantar amb nosaltres. Cada dia surt el sol i tot recomença i la fosca de la nit amb força hem de vèncer. Tots volem un món millor, ple de pau i de claror. Res no ens pot fer por, res no ens pot fer por. I així, doncs, amb aquesta cançó podem començar. I comencem dient que a l'Escola La Font, a veure si puc canviar de pàgina, diu siguiente, però no fa res. Doncs l'escola, us expliquem el que farem. Serà explicar una mica la història de l'escola, la missió i què és el que volem nosaltres aconseguir o donar al món i als nens amb aquesta escola, la nostra metodologia, la pedagogia Waldorf, què és el que fa i com ho fa, els espais de l'escola, els cursos escolars que tenim avui dia, quin és el significat de la comunitat escolar, família, mestres i sobretot un espai com el que us hem comentat abans, perquè pugueu fer totes les preguntes que vulgueu. I bé, doncs la nostra escola té una història de 12 anys. Aquí a Vic, que és on ara està situada, tindria com 6 anys d'història, però en realitat va començar com una petita iniciativa a Borgonyà, aquí al costat, una iniciativa on hi havia infants de 0 a 6 anys, era una iniciativa d'educació infantil. I això és molt comú a quasi bé totes les escoles Waldorf. Sempre comencen amb una iniciativa petita per nens, d'infantil, i ara, quan es van traslladar a Vic, des que estem allà ja som un centre homologat del Departament d'Ensenyament que inclou l'etapa d'infantil i de primària. La nostra missió, doncs, acompanyar el creixement de l'infant
i nosaltres alhora també creixem amb ell, i sobretot per fer que tingui un ambient, un espai i un acompanyament on pugui desplegar a poc tot allò que porta a dintre, les seves capacitats, els seus talents, i que es converteixi en una persona autònoma, creativa, responsable, amb ganes de viure i de donar al món i a si mateix. Després, doncs, per nosaltres a l'escola i a la pedagogia Waldorf, tan important és el que fem, que està dintre del currículum, i que hi ha coses que podem trobar a nivell curricular que són, evidentment, tal com el departament es les demana, però alhora també com ho fem, com fem tot allò, com traslladem tots aquests coneixements amb els nens i fem que sorgeixi d'ells. I amb això l'únic que podem fer-ho és, com ja sabem també, a través de la neuroeducació, no? O sigui, perquè hi hagi aprenentatge significatiu ha d'haver-hi implicat el pensar, el sentir i el fer. Tot ha d'estar d'alguna manera vinculat. Si un falla, llavors el coneixement realment no és tan complet, l'aprenentatge no és tan complet. I molt sovint tenim la tendència a quedar-nos en el pensar, però a vegades, per comprendre realment un coneixement, hem de passar pel sentir i pel fer. I en la nostra pedagogia l'art és molt important perquè hi ha moltes matèries que es fan a través de l'art. Els nostres espais, per no estendre'm molt, perquè si no el temps vola molt ràpid i quan assajàvem ahir era com, ai, si ja ha passat mitja hora. Doncs els nostres espais tenim unes aules, com a totes les escoles, però sí que és cert que hi ha aules que són molt diferents. Per exemple, l'aula de primària i de primer doncs és una aula mòbil, que si algú després vol ja li podem dir en què consisteix. I la resta d'aules són aules amb pupitres i taules, igualment. Tenim un pati exterior on el més important és que sigui natural, perquè el que és natural està viu i va canviant i està més en connexió amb els nens, tant a nivell emocional com a nivell físic, perquè ens aporta l'oportunitat de desenvolupar capacitats motrius molt importants que sabem que són necessàries també per l'aprenentatge, i també comptem amb una sala d'eurítmia, que si ara ben bé no explicaré el que és, si algú vol després li podem explicar. Tenim una petita sala de taller on els infants més grans fan pedra, fusta, i tot allò que va creixent amb ells va creixent en tot el que van fent, perquè vas veient una mica l'evolució del fang i l'evolució de la fusta i de la pedra, i no és el mateix quan comencen que quan ja han passat uns cursos més, no? I quan ja ha passat un temps, que tot allò que ha crescut amb ells surt d'allà, no? I surt de la mateixa matèria que en principi és un bloc del no-res, podríem dir, després ha sortit d'allà alguna cosa doncs, meravellós que té a veure amb aquell infant, no? O amb aquest nen o aquesta nena. Tenim un espai de menjador i després, com a espais exteriors, podríem dir que tenim tot un voltant. Nosaltres estem dintre de l'edifici del Seminari de Vic i en allà comptem amb un camp de bàsquet i un camp de futbol que fem servir, juntament amb altres espais que té el seminari, que fan servir aquest espai, perdó. I després tenim darrere, justament del seminari, tot un espai verd que es diu el Bosc dels Jueus, que el fem servir molt per fer excursions, per fer natura, bueno, moltes més coses. Els cursos escolars. Doncs això jo diria que ho explicarem més detenidament o més detingudament quan expliquem ara de primer a sisè què fem, no? Però sí que comentar-vos això una mica el que diu aquesta pantalla, no? De que tot el que fem està envoltat de creativitat, creativitat que surt dels nens però que també surt de la mestra, perquè és molt important el mestre que està davant dels infants de primària perquè es crea o es vincula el que nosaltres anomenem com autoritat estimada. I aquesta autoritat estimada és la que va acompanyant en els nens en aquest creixement a través de la creativitat, de la bellesa en el que fem, de la cura en el que fem, del que no hi ha pressa, sinó que és ara estem fent això i anem a poc descobrint les coses sense cap, per dir-ho així,
hi ha un temps, perquè tots tenim un temps, però aquest temps es pot fer molt més gran o molt més curt a mida que els infants necessiten. No és tant el que estem fent, sinó com ho estem fent, que ens mostra una mica o ens guia de quin és el ritme que hem de seguir. I sobretot el que hem dit abans, no? Que estigui implicat el fer, el sentir i el pensar. Si us parlo de la primera classe, que és la meva experiència aquest any, doncs el que us puc dir que és molt important i que veig la importància dintre d'aquesta pedagogia és que els nens que fan primer venen de l'etapa d'infantil i el que fem és recollir-los allà on estan, que és amb aquesta innocència encara tan gran de descobrir el món i d'admirar-se del món i agafar aquesta obertura que tenen cap al món per a través de contes de fades i narracions baixin a poc descobrint què són els nombres, què són les lletres, què són el dibuix de formes i què són la resta de matèries que podem dir més clàssiques i que anem treballant també. Però sobretot per nosaltres, això potser ho explicarà la meva companya més, el tema de quins són els nostres tempos dintre del dia a dia i dintre de la setmana i dels mesos i de l'any, i tot té un sentit. I a primària, una de les coses que ens fa la pedagogia Waldorf molt, que té un sentit molt neurològic i alhora molt de respiració pel nen i pel que està visquent, és que treballem per blocs. Nosaltres fem durant 3-4 setmanes un bloc de dibuix de formes, després un bloc de nombres, després un bloc de lletres. I tot això té un sentit, perquè té a veure amb el ritme que necessita l'infant per anar absorbint tots aquests coneixements i fer-los seus. No és només un presentar la matèria, sinó que és que això s'integri a través del cos, que això s'integri amb ritmes corporals, que s'integri a través de l'art, que s'integri a través de rimes, a través de cançons, a través de poemes. Vull dir, tots els coneixements tenen un desplegament de certes facetes o certs aspectes que són les que acompanyen aquesta integració. I ara sí que la segona classe el que faríem seria aquest nen que ha començat ja a primer de primària, que encara té molt aquesta innocència i molt aquesta necessitat de lloc lliure encara, perquè encara té molt lloc lliure, a partir de la segona classe ja de manera natural podem veure que el nen vol saber més i que vol que li descobreixis que hi ha al darrere d'allò que ja a primer ja ha estat escoltant i ja ha conegut, però ara vull saber més. I ara si poso aquesta lletra amb aquesta, què faria? I això és un desenvolupament que surt de manera natural del nen, perquè està amb el seu ADN. O sigui, els éssers humans tenim totes unes etapes de desplegament que necessitem o que cridem o que alguna que està dins nostre ens crida. I a la segona classe, doncs, a través de faules, on els nens de la segona classe viuen molt aquesta polaritat entre el bé i el mal, el que està bé i el que està mal, al començar ara a fer més trapelleries més organitzades, més sabent el que vols perseguir, amb l'objectiu, tot això viu en ells i tot això està dintre de l'aprenentatge. No és quelcom aïllat, sinó que se recull el nen allà amb l'edat que està visquent. I a partir d'aquí, els contes de faules ens ajuden molt a que a través d'aquest procés que està visquent el nen vagi incorporant molt més la profunditat dels aprenentatges que ha anat fent primer, amb molta més complexitat, perquè a partir de segon ja es demana molt més. L'infant ja està demanant molt més complexitat, ja no vol només els nombres i les operacions bàsiques, ara vol complicar-les més. Necessita que d'alguna manera l'entusiasmem per descobrir que allò que ja sap encara pot ser molt més gran. I això és el que fem a partir de segon. Llavors, també treballem, tota la primària treballa en blocs i també seria el mateix, bloc de números, de lletres, de dibuix de formes, de faules i a part altres matèries més. I ara sí que dono pas ja a la meva companya, la Daniela, perquè us expliqui a partir d'aquí altres cursos. Gràcies, presentació. Doncs jo continuo la tercera classe de primària
continuïtat de la segona, ja comencem a trobar un canvi en els nens i es nota el que han estat treballant a primer i a segon com a base, i a tercera hi ha un canvi en el nen a partir dels 9 anys i mig, es nota com comença a deixar una mica lluny el que és el món de fantasia i comença a fixar-se més en la realitat que l'envolta. I aquí acompanyem aquest moment evolutiu del nen a la pedagogia Waldorf amb l'assignatura dels oficis i dels artesans. I llavors fem moltes activitats de visitar oficis i veure com a través de les mans l'home és capaç de fer coses. I llavors d'aquesta manera els nens que en aquest moment de canvi que comencen a adonar-se més del món que els envolta, moltes vegades els agafen pors, inseguretats, i llavors veus com ells són capaços de fer, des de fer pa en un forn de pa i visitar-lo fins a veure un fuster com treballa la fusta i com d'allà pot fer mobles. O sigui, qualsevol eina que veiem, una teixidora que pot fer roba, la roba que d'on ve, d'on venen les coses que realment venen d'un lloc i que les han fet els homes amb les mans. Això podríem dir que és una de les assignatures més importants de la tercera classe, responent sempre al moment evolutiu dels alumnes. Llavors també tenim les unitats de mesura, perquè el nen està fent un canvi a nivell de cos humà i llavors tot allò que pot acompanyar-lo en aquest canvi, el món canvia, ho està veient i ell també s'està fent gran. Llavors, en números, en matemàtiques, es treballen molt les unitats de mesura. Després comencem a introduir continguts més abstractes. A primer i a segon encara hi havia un món de fantasia, hi havia moltes imatges de contes, de fades, de faules, i ara ja comencem amb narracions, perquè la narració a tots els cursos de primària diàriament està present en les classes. Sempre hi ha un moment de 15 a 20 minuts on la mestra, el mestre tutor, llegeix un conte i sempre els continguts dels contes a cada curs també estan adreçats al moment de maduresa i evolutiu dels alumnes. Llavors, a la tercera classe es comença a introduir una mirada cap al món i en aquest cas s'agafen mites, mitologies de pobles o de civilitzacions que han viscut en la humanitat. En aquest cas és el poble d'Israel, que té s'agafen històries de l'Antic Testament, però adaptades a l'edat dels nens, perquè sabem que és una vivència, a part que hi ha una cultura i una història, hi ha una vivència d'aquell poble que té molt a veure amb aquest moment de despertar que tenen els nens. I llavors s'acompanya molt les necessitats que tenen amb aquestes històries. I és molt curiós com les expliques i ells notes que per dins la seva ànima i el seu cor vibren i s'identifiquen. Com a adults podem pensar, però com és possible? Doncs sí. Una de les coses que a mi m'enamora de la pedagogia Waldorf és que hi ha un treball al darrere de molts anys, de molts mestres que han pogut acompanyar el moment evolutiu dels nens amb els continguts, a través d'imatges i de molta bellesa i de molt art. I tot això veus com ajuda els nens en el seu acompanyament, en el seu creixement. Aquí podem veure en el PowerPoint que diu construcció, que està relacionat també amb què pot fer l'home amb les seves mans. Som capaços de fer coses, coses per nosaltres i coses pel món. I llavors hi ha una activitat que ens agrada molt fer a la tercera classe, que és juntament amb les famílies i el grup d'alumnes, fer alguna construcció per l'escola. Una construcció pot ser des d'una cabana per jugar al pati, o pot ser uns bancs de fusta per seure, o pot ser un forn per fer pa, per fer pizzas. A l'escola La Font, per exemple, l'any passat van fer un tipi.
Un típic que aquest any és un espai de joc al pati per als alumnes de la primària. Tenim un forn que vam fer uns anys enrere, que cada any per la festa de Sant Jordi es fan pizzas. I llavors, és maco que cada any apareix alguna construcció en els patis, en algun espai de l'escola. I llavors és això que dic, d'acompanyar aquest moment que estan començant a posar un peu de cara al món, aquests nens. Tenim agricultura, que també forma part d'aquest moment de mirar el món i d'acompanyar. De la tercera classe crec que ja està bé. Ens anem a la quarta. La quarta classe és un moment en què els alumnes, 10 anys aproximadament, tenen una força, els hi surt una força de dins, una energia increïble i necessiten molt fer i tenen un gran interès per aprendre, per saber. Fins a tercer encara són molt nens en moltes coses i tot el que és contingut abstracte, com pot ser el llenguatge amb les normes d'ortografia, la gramàtica, o les matemàtiques amb coses ja més de fraccions, una mica més complicades del que fins al moment s'havia fet, els nens no estan encara, els hi costa. A quarta classe veus com fan com si una llavor comença a obrir-se, no? I llavors els mestres ho veiem i gaudim molt perquè podem començar a donar continguts que fins al moment no podíem, no? Llavors la quarta classe, amb aquesta energia, aquestes ganes, hi ha la mitologia, les narracions que acompanyen durant tot el curs és la mitologia nòrdica, són els vikings i són totes aquestes històries de déus, de lluites, que si Thor, que si Odin, que si els gegants, i llavors les imatges i la imaginació hi són perquè sempre hi són a primària, però vas introduint ja coses de història, de mitologia, vas allà fent com intentant també, un altre cop ens anem a una civilització que va ser la nòrdica, dintre del planeta Terra, al nord d'Europa, i llavors estàs treballant història, però sempre des d'una visió encara molt d'imaginació, molt de mitologia, perquè són nens, no deixen de ser nens de 10 anys, i necessiten alimentar l'ànima encara amb totes aquestes imatges. Llavors, les fraccions també és un de les assignatures importants dintre de les matemàtiques. Aquí us anem anomenant les coses com més característiques, però evidentment nosaltres hem de seguir el currículum del Departament d'Educació, que la presentació també ho comentava abans, però dintre d'aquest currículum la manera com ho fem i la importància que li donem o destaquem o dediquem més temps a algunes coses que a altres, jo diria que és el que ens caracteritza com a pedagogia. La zoologia, o sigui, els animals, que sempre estan els animals presents a l'escola, però a quarta classe és també una assignatura molt característica perquè el món animal, quan estudiem pedagogia Waldorf, sabem que els animals ens porten la part astral, les emocions i els sentiments. I com us deia, a la quarta classe, 10 anys, estan despertant molt aquesta energia que ve relacionada amb el món de les emocions i els sentiments. I treballar els animals i la manera com ho fem, que és a través de contes, de dibuixos, d'imatges, tot això veus com els ajuda a poder equilibrar aquestes emocions que s'estan despertant per primera vegada amb bastant foc i bastant força. Igual que les narracions de la mitologia nòrdica també ens ajuden molt i ells s'identifiquen i poden d'alguna manera regular tot això que estan sentint en el cor i que els està removent i per ells és molt nou. La geografia és també, sí, acabo amb la geografia, és que també és molt interessant perquè acompanya el nen de la quarta classe a fer una mirada més cap enfora, més cap al món. Llavors comencem treballant la geografia local i llavors estudia l'escola i el poble, on està l'escola.
I llavors hi ha aquest acompanyament de ens anem sortint cap al món, anem sortint cap a fora. Sí, podem anar a la cinquena. La cinquena classe, doncs continuem. És molt maco quan un mestre Waldorf pot acompanyar un curs des de primera classe fins a sisena, perquè vas tirant del fil. Vas tirant del fil i els vas acompanyant cada etapa. I no sempre passa que un mestre pugui estar 6 anys en un grup, però és una de les coses que quan pots fer-ho i l'escola on treballes realment ho acompanya i la vida t'ho permet, perquè clar, en 6 anys la vida de les persones canvia molt, però tenir aquesta vivència és molt maco. Poder veure com els nens van creixent i com veus tots aquests canvis i com la pedagogia Waldorf en concret té un currículum que els sap acompanyar d'aquesta manera tan sanadora i tan maca. Cinquena classe, continuem coneixent el món. I en aquest cas ens adentrem en les mitologies i els pobles i les civilitzacions antigues que diem. Llavors ens anem a Mesopotàmia, ens anem a l'antiga Índia, ens anem a l'antic Egipte i tot a través d'històries, de dibuixos, de cançons, de jocs, Bueno, és molt maco, tota la vivència. I llavors ells van com si fos un viatge així entre fantàstic i real, van coneixent el món. Han conegut una part d'Israel i d'aquell poble antic, han conegut una part del nord d'Europa i d'aquells vikings, aquells déus mitològics, i ara se'n van cap a l'Orient i van coneixent, a poc, tot el món. Llavors, continuem en geografia i ens anem a la comunitat on vivim. En aquest cas, estem aquí a Catalunya i llavors anem estudiant totes les... I normalment, si dona temps, també es fa a Espanya. Catalunya i Espanya. Sí, a vegades tenim tantes coses a fer i una cosa maca de les escoles Waldorf és que tenim un currículum que hem de continuar, hem de seguir, però ens podem permetre també aquesta respiració de si el grup està molt a dins d'una assignatura concreta, doncs ens permetem estirar-la una mica i aprofundir una mica més amb allò. I això que un mestre pugui tenir aquesta llibertat de poder entrar en segons quin contingut perquè sent que en aquell moment el grup ho necessita, això realment és un luxe i és un plaer poder-ho fer. Com a mestres i pels nens és fantàstic. I moltes vegades hi ha altres centres escolars que vols fer-ho i no pots perquè el ritme és diferent, perquè igual entren molts altres mestres i no pots poder-ho acordar amb ells per fer-ho i realment a l'escola de la Font això ho podem fer. Hi ha un treball d'equip de mestres excel·lent i amb això és fàcil poder treballar així. I la botànica continua sent més coneixement de la natura i del món que ens envolta. Llavors hi ha un treball de botànica molt maco. A la cinquena fins als 11 anys els nens fer dibuix al natural i fixar-te d'una manera més concreta amb el que és el món de la natura, fer-ho abans dels 11 anys és com demanar-li un esforç al nen, però a la cinquena classe, quan comences a fer aquest treball de dibuix al natural i observació més concreta de les plantes, veus que el nen ho fa, que està just en el punt en què gaudeix fent aquesta activitat. També és molt maco. Sortir als jardins de l'escola, sortir a fora i fer excursions i veure les plantes i començar a treballar i els bolets, tot això, però d'una manera així més científica, els agrada moltíssim. També és un treball molt bonic d'apropament a la naturalesa. I ens anem a... sí, volia dir una cosa més que posa aquí les Olimpiades. Correcte. L'última civilització que treballem a la cinquena classe és Grècia. I llavors hi ha
és molt bonic que totes les escoles Waldorf d'Espanya se solen trobar cap al mes de maig a Empúries i fan 4 dies de colònies, però en aquest cas s'han estat preparant durant tot el curs proves per fer com es feien antigament a les primeres Olimpiades, a l'antiga Grècia. I llavors hi ha una trobada de diferents escoles, Waldorf, i fan proves, però fan proves on no hi ha competició, on quan tiren la javelina o fan lluita o cursa, ara no recordem 4 o 5 proves que preparen els mestres d'educació física de les diferents escoles. El que es valora i s'avalua és si ho han fet amb bellesa, si ho han gaudit quan ho han fet, si han ajudat algú altre que tenia dificultats. Bé, hi ha tot un treball molt maco d'això, de valors, de treball en equip i després molt enriquidor perquè es troben amb altres alumnes d'altres escoles. I això cada any cap al mes de maig hi ha aquesta trobada i és molt, molt maca. Vale, 5a classe. Ai, 6a, perdó. La 6a ja acabem perquè tenim nosaltres a la Font fins a 6è de primària i 6a classe ja tenen un peu a l'escola, que ja s'estan acomiadant, i un peu ja cap a fora, cap a l'ESO. I llavors és un curs on els nens d'entrant tenen una petita crisi, que diuen, de la preadolescència, que hi ha moments en què perden la memòria, no se'n recorden de coses molt bàsiques, no? I els mestres ho sabem i encara que ho sapiguem ens sorprèn, ens agafa sempre per sorpresa perquè són coses com molt bàsiques i és aquest canvi que fan ells que forma part del canvi físic i biològic. Llavors, és curiós, en aquest curs, 12 anys, tenen moments de foscor i moments de llum, que es diu. Hi ha moments en què tenen tot unes sensacions internes que no es coneixen els mateixos, tot aquest canvi que comencen a tenir hormonal, i llavors això els crea moltes vegades disputes entre els companys i de cop i volta tot al contrari. Hi ha moments que estan molt tranquils i que els amics i que tal. Bé, és una mica com a muntanya russa la 6a classe. Llavors, els mestres ho sabem i totes les assignatures es treballen i els continguts acompanyant aquest moment que ells estan vivint de canvi profund intern. Llavors, per exemple, en el dibuix, en les arts, es treballa el carbonet i el negre, les ombres, el negre i el blanc, la llum i la foscor. I llavors és una tècnica de dibuix que fins al moment no es treballa i a 6a ells ho reben i ho gaudeixen moltíssim perquè en el seu inconscient estan notant que se'ls està entenent que estan en aquest procés de lluita interna. Sí, les seves ombres i les seves llums. Després continuem amb assignatures molt, molt xules, molt maques, que és ja de mirada cap al món, cap enfora, acompanyant-los perquè ja marxaran i cap al món, que el món està ple de coses meravelloses per això, però a vegades poden fer por, no? Perquè no les coneixem o les veiem molt grans. Llavors hi ha l'assignatura de física, és molt interessant, es treballa molt des de la pràctica, de fer experiments, sense entrar gaire en el que pugui ser la part així més matemàtica, sinó és experimentar. Es fan molts experiments i què sents i què veus del que experimentes, no? Des d'experiments amb la llum, amb coses més de química. Després és el treball de mineralogia i d'astronomia, també és molt maco, de geologia, d'on venen els minerals i què hi ha a la Terra i el Sol i què ens envolta més enllà del planeta.
Geometria, a la 5a classe es fa geometria amb alçada i a la 6a ja es comença a treballar amb eines, no? Veiem aquí el dibuix d'un compàs. Doncs sí, comencen a utilitzar eines i la geometria treballada ja fan realment coses espectaculars, mandales i figures impressionants. Si algun dia passeu per l'escola i podeu veure els quaderns dels alumnes, és increïble. No treballem, això no ho hem dit, no treballem amb llibres, sinó tenim quaderns blancs i tot el contingut que es va treballant es va recollint en aquests quaderns. Llavors, realment, els alumnes, jo sempre els dic que aquests quaderns els heu de guardar perquè són realment obres d'art de tot el que heu estat fent a l'escola. I així per acabar, com a narracions que acompanyen a la 6a classe i que els donen més coneixement d'alguna civilització del món, és l'Imperi Romà, és Roma. I té molt a veure també amb aquest moment que ells viuen de llums i ombres. Roma és terriblement terrible, és molt dura, és molta mort, molta destrucció, però al mateix temps també és la justícia, són les lleis, és l'ordre, és l'arquitectura. I també els ajuda molt en el seu moment evolutiu. I és història, i tenim un coneixement més d'una part del món i de la història de la humanitat. Realment, el maco és que quan acaben una primària, una escola Waldorf, aquests nens tenen una visió general de moltes cultures del món i tot el que han treballat ho han treballat des de l'art, i l'art és des del dibuix, el teatre, la música, aquarel·la, modelatge, dansa, joc, natura. Realment és una pedagogia molt completa. D'horari, deixem aquí els cursos. De l'horari així que us digui, és que m'estic allargant, que sí? Sí. Així important, després si voleu feu preguntes, però així que pugui dir característic, sempre mirem que les 2 primeres hores del matí es treballin les assignatures troncals i puguin estar amb el tutor o la tutora del grup, perquè és el moment en què el cervell està més despert. I llavors es fa sempre un primer començament a tots els cursos que li diem part rítmica, i la part rítmica el que fem són diferents exercicis que poden ser de lletres, de números, pot ser teatre, pot ser ioga, pot ser meditació, pot ser alguna cosa d'esport, però allà la mestra el que fa és que desperta el cos del nen a primera hora del matí, els 2 hemisferis cerebrals s'activen i hi ha un moment de benvinguda i de ens trobem tots junts, estem aquí, comença el dia. Llavors, la part rítmica és molt rica, a cada curs és diferent, depèn de l'edat dels nens, però és realment molt interessant de veure i de conèixer. I sol durar entre mitja hora i 1 hora, depèn de l'edat dels nens. Quan més grans, menys dura. I després té aquestes 2 hores. A continuació de la classe de la part rítmica ja vindria l'assignatura troncal, que són o números o lletres, o en els grups més grans pot ser geometria, pot ser geografia, zoologia, les assignatures així més pròpies del currículum, de les que hem estat parlant abans. Després tenim la franja del pati. Els nens a la nostra escola esmorzen a l'aula, tenen 15 minuts per esmorzar i després tenen mitja hora de pati. Els més petits, de primer i segon, a vegades allarguen, perquè per nosaltres l'estona de joc lliure, l'estona del pati és molt, molt important. És tan important com qualsevol altra hora. I sabem que jugant ells aprenen moltíssimes coses. Llavors ho tenim molt present, que sigui llarg i que condeixi. I després del pati ja tenim les assignatures que són més artístiques, juntament amb les llengües, el castellà, l'anglès, i això hi ha assignatures així que ja treballes més l'hemisferi dret,
que l'esquerra, no? I, bueno, podria dir més coses d'horari, però continuem present, ¿vale? Si no, després amb les preguntes. Aquí que diem trets d'identitat, art i natura. Doncs sí, si haguéssim de resumir la nostra escola, no? Què és el que ens pot caracteritzar, doncs pensem que la natura està molt present i l'art. L'art, entès com en qualsevol assignatura, l'art està present. I aquí el que hem recollit són les assignatures artístiques, però realment tu estaràs fent matemàtiques i a dins de les matemàtiques hi haurà cançó, hi haurà potser dibuix, aquarel·la, o sigui que les arts estan molt presents, però tot i així fem aquestes assignatures a més, al llarg de l'any, no? Si es fa modelatge amb cera d'abella o es fa amb fang, es fa aquarel·la, música, manualitats. No hem parlat de manualitats, però també és una assignatura superimportant a tots els cursos de primària perquè sabem que a través del treball de les mans treballes la voluntat dels nens, el fer, i estàs activant els cervells i saps que quan més agilitat amb les mans, quan estan a secundària, ja són més grans, el cervell més flexible és el pensament i més capacitat tenen desenvolupada per treballar tot el que és continguts més abstractes. Llavors, les manualitats per nosaltres, a través de l'ús de les mans, són molt importants. Quan parlem de manualitats, fem mitja, fem ganxet, fem mitja amb 5 agulles, fem punt de creu, bueno, moltes coses. Teatre, cada any es treballa teatre. Eurítmia ja us ho explicarem després. Talla de fusta i de pedra. Això són imatges de diferents moments de l'aula, manualitats, música, aquarel·la, modelatge i talla de fusta, teatre, aquí estan fent eurítmia. I ara la presentació continuarà. Gràcies, Daniela. Doncs nosaltres, a Més d'Escola, som una comunitat. Som una cooperativa de famílies i mestres, som una cooperativa mixta. I el que intentem és fer també un treball de comunitat per acompanyar molt millor, tant com a pares com a mestres. I en aquest treball hi ha espai per tot el que són les fires, les festes. Cada any intentem, el que passa que ja sabem que ara, des de l'any passat, amb la pandèmia, realment això és molt complicat i estem trobant noves fórmules, però tot i així, les escoles Waldorf, i la nostra també, som molt amics de fer fires del que seria l'època de Nadal i després de la primavera, que són moments importants a nivell de canvi de la natura, dels missatges que ens dona la natura, i nosaltres el que en fem sempre, com es feia també, com està arrelat en la història de la humanitat, que era d'alguna manera admirar aquests canvis, acompanyar-los de manera lúdica, de manera festiva. Llavors som un espai on fem fires i festes, on fem activitats lúdiques, on fem xerrades informatives tant per la comunitat més propera com per la interna, tant externa com internament. Fem tallers i trobades pedagògiques, així com aquesta que seria Portes Obertes, però també en fem a vegades de temes relacionats i que estan d'alguna manera, que van molt bé, ara no em surt la paraula, però que ens ajuden a donar un sentit a la nostra pedagogia i acostar-nos també a la comunitat al carrer, doncs fem trobades pedagògiques de temes concrets. Per exemple, l'última que es va fer, si no recordo malament, va ser de la presència, de la importància de la presència de l'adult amb l'infant i com això influencia en l'infant, en el seu desenvolupament anímic, físic i mental. I bé,
acabem amb aquesta pantalla i dient doncs això, que com a éssers humans la nostra voluntat és el motor de vida i que intentem dintre de l'escola Waldorf és fomentar aquesta voluntat, fomentar aquestes habilitats de relació social, perquè realment el món és un espai social i aquest treball en equip, que cada cop es fa més necessari, es treballa i es viu i es descobreix a través de l'escola. Evidentment a altres àmbits, però en l'escola també. I per nosaltres també és un aspecte molt important, aquestes relacions socials que s'estableixen entre mestres, infants, mestres, famílies, infants, tots plegats, per separat, per grups petits, per grups més grans. Tot això és molt important perquè realment els nens el que ens demanen a nivell individual i també a nivell més social és que els adults estiguem en aquesta trobada. Realment hi ha un fet que es diu molt a les escoles i és que els nens no venen a l'escola Waldorf, els nens porten els pares a l'escola Waldorf. I és justament per aquest treballar plegats com a comunitat, perquè això fomenta també aquesta creativitat i aquesta responsabilitat i aquest saber transcendir les dificultats per fer-les aprenentatge i perquè enforteixin el que portem a dins i que ens enforteixin a nivell individual, però també a nivell de grup, perquè som un gran grup. I ara és el vostre espai, el de fer preguntes, totes les que vulgueu, i nosaltres estem oberts. Si hi ha algú que té alguna pregunta. Mentre la gent pensa preguntes, em sentiu? Sí. Aprofito per compartir que qui vulgui tenir més informació, que visiti les nostres xarxes socials, on allà pengem molt contingut, qui tingui ganes d'aprofundir, us poso aquí la informació, la nostra pàgina web, hi ha vídeos que han fet els pares, vídeos que han fet mestres, cançons, xerrades que s'han fet, estan gravades, hi ha moltíssima informació per aprofundir en la pedagogia Waldorf i també qui tingui més interès en saber quotes, quan es paga, som una escola autogestionada, no som una escola ni concertada ni pública, som autogestionada, qui tingui interès en tota aquesta informació econòmica, a la part de la web de matrícula també la podrà trobar. També, Núria, afegeixo que es pot visitar l'escola presencialment un cop a la setmana. Sempre obrim un dia a la setmana, es pot visitar durant el matí mentre s'està fent classe. Llavors, ara, evidentment, respectant les mesures de Covid i tot plegat, però que es pot, i llavors això que podeu contactar via mail o per telèfon per demanar cita. Jo tinc una pregunta respecte... És una línia només a l'escola? Només una pregunta tinc. Quantes línies hi ha? Quants nens hi ha a l'aula en una classe? Has comentat, Daniela, el tema de les colònies que es fan a 5è, però els altres cursos se'n fan, algunes sortides que hi hagin. I clar, acabeu 6è, per l'experiència que teniu, els alumnes que han vingut d'aquí a una escola Waldorf, com s'han adaptat després de quan van a secundària en un institut convencional? No? I si hi ha previst que hi hagi secundària Waldorf aquí a Vic, si hi ha alguna previsió. Us en llenço unes quantes. Gràcies. Molt bona explicació, Moltes gràcies. La primera pregunta no me'n recordo, les altres me les he anotat. La primera quina era? És una línia o dues? I quants alumnes hi ha per classe? Sí, som una línia i els grups ara mateix de primària, mira, estem primer són 11 alumnes, segona classe són 8,
Sí? Present? Me'n corregeixes? A tercera són 8 alumnes, a la classe, quarta són 10, cinquena són 6 i sisena són 10, també. I això va, més o menys, són aquests els números. I van pujant i baixant segons cada any, perquè, com totes les escoles, sempre hi ha molt moviment. És un organisme molt viu en tots els aspectes. Però aquest any és això, els grups els tenim així. Sí. Sí. Després, sortides. Mira, a partir de tercera classe, que és quan veiem aquest canvi dels nens, que es fan una mica més grans i que comencen a veure el món i a adonar-se'n de cosetes que abans no veien perquè vivien més en un món de fantasia. Llavors, a partir de tercer, es comencen a fer colònies, és a dir, que es dorm fora de casa, que normalment dorms 2 nits a fora. Fas 3 dies i 2 nits. I llavors sí que des de tercer fins a sisè es fan colònies cada any i a part el mestre, tutor o tutora, va preparant sortides que tinguin a veure amb els continguts que treballaràs. Per exemple, jo ara mateix estic a la quarta classe, no? Doncs a quarta classe les sortides que preparem estan relacionades amb visites a llocs on hi ha animals, per exemple, cavalls, o la Fundació Mona, que hi ha els goril·les, i després altres sortides relacionades amb geografia local, visites a Vic, vas fent coses així. I després, normalment, sempre a tots els cursos hi ha coses relacionades amb art, o si hi ha alguna exposició en aquell moment interessant. Per exemple, mira, avui la quarta i cinquena classe hem anat a l'exposició que hi havia a Vic de taller de les joguines Goula. Vull dir que sempre estem... A quart també hem fet un taller amb uns professionals de grafologia i disseny d'escriptura, perquè també treballem molt l'escriptura a la quarta classe. O sigui, quan agafes un curs, l'any que ve si jo faig cinquena, doncs hi haurà un trasllat de totes les sortides que han fet els alumnes aquest any de cinquena, però després jo també em muntaré les meves sortides, depenent del grup i de com vull treballar les assignatures. Les sortides les fem molt així. I a primer i segon, les sortides solen ser molt més recollides, a prop, que si van un dia al bosc, que si... Bueno, un dia no, cada setmana, si poden, surten a la natura, perquè sabem que és molt important. Però són més a prop i molt amb la mestra, no? Sí. I després, l'adaptació a l'institut. Mira, jo ja he acompanyat a 2 sisès, Waldorf, i he pogut continuar, fer la continuació d'aquests exalumnes. I sempre el feedback que m'han fet ells, els alumnes i les seves famílies i mestres que els han acollit a institut, diuen que són alumnes que són molt... que saben treballar molt en equip, són molt sociables i que tenen un interès increïble per tot, que estan molt motivats per tot. Això d'entrada. Llavors solen ser molt creatius, que tenen molts recursos per adaptar-se i fer coses. I sí que és cert que jo quan he parlat a vegades amb exalumnes em diuen que troben a faltar la part aquesta més artística, perquè diu no hi ha tanta bellesa, no hi ha tant color, se li dona més importància a la part més de continguts mentals que no pas tant... Bé, els exàmens, al principi els hi fa molta gràcia. Volem fer exàmens, què és això dels exàmens? O els deures, i després ja no els motiva tant. Sí, però adaptar s'adapten, sí. Sobretot perquè tenen moltes ganes, són nens molt desperts i tot els estan amb moltes ganes d'aprendre i de descobrir món i coses noves. I això és una característica dels alumnes Waldorf, és veritat. I previst secundària? Doncs sempre hi ha ganes d'arrencar una secundària a l'escola de la Font. O sigui, ganes sempre hi són. I els pares que arriben a sisena o els que venen al darrere els encantaria. Però construir una secundària implica molts diners,
molta energia, però les ganes hi són i hi ha sempre algun equip de pares treballant amb això. O sigui que sí que ho podem visualitzar per no sabem quan, però per què no? Sí, i tant. Per què no? I tant, pot ser possible. No sé si hi ha alguna pregunta més. Jo tinc una pregunta. Bé, hola. Heu dit que potser els més petits de vegades allarguen el pati en funció una mica del dia o llavors com us organitzeu? Perquè, clar, vull dir, aneu una mica sempre amb uns hàbits i un ritme, no? Bueno, el tema és que si has visualitzat una mica l'horari ens serveix de guia, però llavors el que dèiem, no? Sobretot a primer i segon, però sobretot molt a primer. Quan venen encara tenen un ritme molt d'infantil. Hi ha infantil, almenys a la pedagogia Waldorf, el joc lliure és el mitjà on van desenvolupant totes les seves capacitats, tant les intel·lectuals com les emocionals. I llavors necessiten justament el joc lliure perquè això s'esdevingui. Llavors, per això és com deia la Daniela, per nosaltres el joc lliure o el pati no és una cosa a part del currículum, sinó que està dintre del currículum. O sigui, el pati és tan important, com deia la Daniela, com qualsevol assignatura. Per tant, el que fem és adaptar aquest espai, aquest temps de pati, realment al que necessita el grup. I el que vas veient, ara que ja estem, per exemple, al segon trimestre, el que vas veient és que a mesura que va avançant el curs, els nens van creixent i se van començant a desplegar altres necessitats i altres crides més per la part més intel·lectual. I això què fa? Que el temps de pati cada cop es va escurçant, però perquè de manera natural ja va sent així. El nen ja no és que no vulgui jugar, sempre voldrà jugar, però sí que és cert que ja no necessita tant temps. O sigui que ja ell mateix te va demanant quan entrem. I això, per exemple, al principi, al setembre, no passa. Però, en canvi, a mesura que van passant els trimestres, ells mateixos se'n van adonant que volen quelcom més, no només jugar. I el que fem és acompanyar tot això i l'aprenentatge, per dir-ho així, el que anem donant, es fa de tal manera que el que no hi ha, per dir-ho d'alguna manera, alguna que sigui abstracte per ells, sinó que estan dintre del seu món, del que estan visquent com a nens, i per tant els coneixements estan apareguent allà. Llavors no senten que els estàs pressionant per fer certa cosa, sinó que aquella certa cosa està succeint dintre de tot el seu món, el que estan visquent durant el matí. No sé si això serveix una mica, aquesta explicació. Sí, ho entenc. I m'agrada molt el fet de respectar, sobretot, no? Això i que més confiar en ells que van com... Bueno, van creixent i van entenent, no? Tot això que has dit. És que, de fet, a vegades una de les coses característiques de la pedagogia Waldorf és una mica el que hem anat explicant en tota aquesta tarda, que és com adaptar-se al moment evolutiu. O sigui, què viu dins de l'infant en aquell moment? Viu això. Doncs el que viu, jo el vaig desplegant perquè esdevingui un aprenentatge. O sigui, l'aprenentatge no està fora i jo vinc i li poso, sinó que ell ja té tot a dintre. El que jo faig és, com que jo conec a nivell neuronal com està, en quin moment està, a nivell emocional en quin moment està, a nivell psicològic en quin nivell està, a nivell físic en quin moment està, jo sé el que necessita perquè estarà en ressonància en aquell moment. I, per tant, l'aprenentatge s'esdevé de manera més natural. Seria la paraula, no? És com un ambient natural on tot
comença a descobrir-se i a aprendre's, no? Jo tinc una altra pregunta. Bé, el tema de la diversitat, com que hi ha tan pocs nens a l'aula, suposo que ho podeu tractar molt bé, els diferents ritmes de cada infant. Però quan heu dit abans això, que el pas de P5 a primer es fa com un ritual i que si no el convides a quedar-se un temps més a infantil, s'ha donat algun cas d'algun nen o algun infant que l'hagueu hagut d'avançar de curs, saps? Amb temes d'altes capacitats? Ho pregunto, així per curiositat. I després, una qüestió que tinc respecte als mestres Waldorf, clar, has d'estar molt implicat en el projecte i creure molt en això, i sou pocs mestres. Si algun està de baixa o el tema del Covid, com us ho organitzeu tot plegat? Perquè com ho feu, saps? No. Vinc de la pública, no? Que hi ha tota una borsa de professorat allà. Aquí, qui entres aquí, has d'estar a creure molt en això i has de tenir molta implicació. Com esteu organitzats? M'explico? Bueno, en principi, pel tema del Covid, clar, nosaltres, com la resta d'escola, tenim la nostra persona de sanitat, no? Per dir-ho així, el nostre contacte, que és el que ens va indicant quan necessitem fer certes coses. Llavors, per exemple, ara últimament vam haver de confinar 2 grups, no? Però això és, vull dir, les directrius venen més pel Departament de Sanitat i pel Departament d'Educació que no pas per com estiguem nosaltres organitzats, no? Llavors, el que nosaltres intentem fer és que estiguem organitzats de manera que sigui fàcil, no? I nosaltres, doncs, com a altres escoles, tenim grups bombolla. I llavors, per tant, quan es dona o s'ha donat un cas, com fa poc, doncs ens és més fàcil fer tot aquest moviment, no? I ara no recordo la pregunta que havies fet abans, si me la pots recordar. Les altres capacitats, o si algun nen ha de tornar enrere o endavant, saps? Heu trobat mai en algun cas d'algun nen que s'hagi de pensar? O no? Toca el que toca cada curs i... Abans heu dit que podia continuar, repetir curs, diguéssim, estar a P5 perquè no estava prou madur, però s'ha contemplat alguna situació? Hi ha hagut algun cas que s'hagi de pensar algun nen? Jo et puc explicar no de la font, sinó de l'escola Waldorf on treballava abans. Algun cas que havíem tingut d'altes capacitats. Llavors, en principi, de primer a sisè de primària, si tenim algun nen, això que, per lo que sigui, es detecta que té altes capacitats en algun dels seus aspectes personals, com es diria, no ho fomentem, sinó sabem que a primària el que volem és treballar desplegar totes les possibles capacitats que pugui tenir el nen o activar-les, despertar-les. Llavors, si sabem, per exemple, un nen que està molt despert amb els números, amb les matemàtiques, doncs molt bé, quan es treballa en matemàtiques, ell estarà allà actiu i es veurà la diferència amb altres nens, però no fomentarem treballar això, sinó que l'ajudarem també a desplegar les seves capacitats en tota la resta de les altres assignatures. I llavors treballem molt el nen en el seu conjunt, o sigui, tot ell. I pensem que si té realment una capacitat en alguna cosa concreta, arribarà el moment, quan ja sigui una mica més gran, que si ell ho necessita i vol, això ho desenvoluparà. Però en principi aquest és el treball que es fa a primària des de la pedagogia Waldorf. Es treballa el nen complet i se l'ajuda. Jo havia tingut 2 casos i recordo, hi havia un acompanyament per part de la família molt bo i llavors ells també ho sentien així i de fet no parlaven d'aquest diagnòstic ni res i volien que l'acompanyament fos igual que la resta de nens i sabien que amb això era molt bona aquesta nena, era excepcional.
I llavors hi va haver un acompanyament fins a 6è de primària, molt bo, i va poder desplegar totes les altres capacitats seves i bé, hi va anar bé, no? I l'altre cas sí que és cert que el van voler portar a un centre, no? On li van fer proves, on treballaven molt aquesta part que tenia més desenvolupada i sí o sí volien que això es destaqués. I llavors nosaltres dintre de l'escola dèiem que veiem que el vostre fill necessita que se li acompanyi molt la part social perquè s'aïlla molt, li costa molt fer amics. Hi havia tot un treball que s'havia de fer, en aquest cas amb aquesta part de socialització, però la família li donava més importància a la part aquesta d'alta capacitat, que en aquest cas també era la part de números. I llavors des de l'escola va arribar un moment que vam dir que no podem fer l'acompanyament que volem fer. I no és que ens sembli malament l'altre, però és veritat que treballem d'aquesta manera. Però no sé, això era l'escola Waldorf que treballava jo abans, però per exemple, aquí a la Font no sé si s'han trobat anys enrere amb algun cas així i si s'han trobat no sé si ho han treballat igual. Aquesta informació no te la puc donar. No la sé. Sí. No sé si hi ha alguna pregunta més. Jo aprofito, Què és l'heurística? Sí. Què és l'heurística? Que heu dit que ho explicaríeu. L'euríthmia. Això, euríthmia. Doncs l'euríthmia, la Daniela, si vol que ampliï una mica, l'euríthmia és la gran desconeguda de la pedagogia Waldorf, perquè tothom fa aquesta mateixa pregunta, què és l'euríthmia? I quan la veus encara dius, què és l'euríthmia? Perquè el que veus no és una matèria que només per veure sàpigues el que s'està fent. Però el que sap, el que hi ha darrere l'euríthmia acompanya molt bé aquest moment evolutiu dels infants. Tots els exercicis que es fan realment acompanyen tant el moment evolutiu del nen com el que s'està treballant en el curs escolar on està el nen. Llavors, d'alguna manera, el que ajuda és a integrar tots aquests coneixements, però també ajuda realment a tenir un desenvolupament integral a nivell d'emocions, a nivell psicològic, emocional, físic. I, per exemple, no sé, per posar-vos un exemple, no? Primer, doncs, estem descobrint les lletres, no? Hem descobert les vocals, no? Doncs a euríthmia les vocals s'han treballat, però es treballen des d'unes posicions, per dir-ho així, físiques concretes, que el que fan és donar una informació molt profunda del que significa aquell so que estem fent amb aquelles vocals. Els sons tenen un significat, tenen una vibració i això no és que ho digui la pedagogia Waldorf. Vull dir, això està més que explicat per la física. Però, a part d'això, tot el que els sons ens aporten a través del moviment, per exemple, quan aprenem en el llenguatge, quan estem fent una A, en euríthmia, el que estem fent d'alguna manera és el moviment que les nostres cordes vocals fan quan diuen A, tu les poses en 3D, o sigui, les poses en moviment, i el moviment es correspondria en aquella forma que fan les cordes vocals. O sigui, d'una manera sutil o d'una manera amb mobilitat en 3D, estàs treballant també el que seria el llenguatge. I estàs donant una informació al cervell que ell reconeix, perquè ell reconeix que fan les cordes vocals dins del cos i està reconeguent que tu estàs fent amb el cos. Vull dir que d'alguna manera acompanya tot l'aprenentatge, tot el procés d'aprenentatge dels infants i tot el que és el desenvolupament psicoemocional de l'infant, també, i físic. No sé si la Daniela vol aportar alguna cosa més, perquè, clar, jo estic a primer, però a altres graus suposo que també hi ha
diferències, no? No, ja està bé present. Sí. Està bé. Gràcies. Doncs molt bé, si voleu preguntar alguna cosa més. Si no, acabarem amb una cançó. Vull acabar amb una cançoneta que fem els de quarta classe quan acabem el dia. Si us sembla bé. Sí. Que diu així. Ja hem acabat de treballar, el que hem après fem reposant, que visqui sempre el nostre cor i ens doni força, Senyor. Molt bé. Doncs moltes gràcies per escoltar-nos, per voler saber de la font i teniu les portes obertes quan vulgueu venir. Us recordem que podeu contactar el telèfon que surt aquí a la pantalla i a la nostra web, a través de l'Instagram, a través del Facebook. Per allà on vulgueu ens trobareu i estarem encantats de que vingueu. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Espera.